Hola, bona tarda a tots i a totes. Benvingudes, benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, tant a les poques persones que podeu estar avui presents aquí com a totes les que ens esteu seguint de manera virtual. M'agradaria saludar de manera especial a la consellera de Justícia, la senyora Lourdes Ciuró, i al director general de Drets i Entitats Jurídiques i Formació Especialitzada i Mediació, el senyor Joan Ramon Casals, que tinc el plaer d'acompanyar-los a tots dos a la taula, i també al secretari general, el senyor Joaquim Claveguera, que es troba aquí amb nosaltres entre el públic. I, evidentment, també a totes les persones que participareu en aquesta jornada d'avui. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra presència i per la gran tasca que realitzeu entorn de la mediació. Com sabeu, estem acabant l'any formatiu i em fa especial il·lusió tancar aquest any amb aquesta jornada. La mediació es fa gran, 18 anys de sessions metodològiques. Per tal de començar aquesta inauguració de la jornada, doncs, cedeixo la paraula al senyor Joan Ramon Casals, director general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació. Molt bé, moltes gràcies, Laura. Bé, jo, sobretot, benvinguda a la consellera. Gràcies per tot el suport que estàs fent tots aquests dies, aquests mesos que portem i hem iniciat aquest camí junts en l'àmbit de justícia i en l'àmbit de la mediació. Agrair-te molt tot el suport i també aprofitant també amb el secretari general tot el suport que ens doneu per un repte que és molt important. La mediació nosaltres l'entenem com una manera de millorar la societat, fer una societat on en els conflictes hi participem tots per poder-los resoldre, ens sentim partíceps i siguem capaços de trobar maneres de que el conflicte no es pugui, diguéssim, allargar i es pugui reduir d'una forma important. Crec que és una forma molt clara de millorar la societat. Com avui és l'acte és perquè ens hem fet grans, no? 18 anys de sessions metodològiques, 18 anys que no parem, diguéssim, de fer sessions, moltes més de 100 sessions que han servit perquè coneguem diverses estructures, diverses maneres de poder anar millorant entre tots amb les diverses experiències de més d'aquestes 100 sessions, poder aprendre tots els mediadors i mediadores de Catalunya d'anar millorant en el dia a dia. L'objectiu que té aquestes sessions és la millora contínua de la mediació en base a la pràctica i al coneixement. Jo crec que és interessant fer-ho avui aquí, perquè és on havia estat el centre de mediació durant molt, molt, molt de temps i realment fins fa molts pocs mesos, fins que vam fer el trasllat de justícia al districte administratiu i també, per tant, del centre de mediació, aquí una miqueta més a baix, a Via Laietana, però en tot cas aquesta havia sigut també, diguéssim, a un dels espais, aquesta aula concreta, l'espai físic com estem ara, és on el centre de mediació es va anar fent gran. Per tant, jo l'únic que vull fer és agrair a tota la gent que m'ha precedit a mi com a director general, també doncs, me saltaria també a la conselleria, i també a la Sílvia Grau, que, com sabeu alguns de vosaltres, ha decidit ja voluntàriament fer un pas fins ahir mateix. Era la directora del centre de mediació. La jornada d'avui l'hem pogut fer gràcies al seu esforç, agrair-li tots els anys de dedicació que ha tingut a la mediació al nostre país. I per tant, fer extensiu també totes les persones que esteu i heu estat en el Centre de Mediació de Catalunya. Hem passat, jo sempre ho dic, que la mediació és molt gran. Ara, mira, repetiré una idea que m'ho vam prendre com a broma, que dic que la mediació és com l'univers, però no és com l'univers perquè és molt gran, que efectivament ho és, sinó perquè està constantment en expansió. Per desgràcia, la societat també, després de la Covid, hi ha hagut molt més conflictes i el sistema alternatiu de resolució de conflictes ADRs, especialment la mediació, és una manera també que tindrem de reduir aquests conflictes i, repeteixo, com he dit al principi, fer una societat millor. Això no hauria estat possible si no hagués sigut per la gent que hi ha cregut del centre de mediació, que ho ha deixat moltes hores i moltes il·lusions. Avui també, encara està aquí, és un dels seus últims dies, també hi ha l'Àncel, que també és una de les persones que ha dedicat molt de temps i ha fet molt per la mediació al nostre país i que també ens deixarà, diguéssim, per prejubilació. Per tant, fem aquests 18 anys, agrair-vos tot el que heu fet, intentarem mantenir el llistó de tot el que heu fet fins ara, tant, diguéssim, totes que esteu aquí, ara, per exemple, el Joan, que ara ens parlarà, ens dirigirà unes paraules, una de les persones que sobretot ha sigut el pal de paller d'aquestes sessions informatives, i aquestes sessions pràctiques i, per tant, metodològiques, aquestes sessions metodològiques, per tant, agrair-vos tota aquesta dedicació. Al final, estem aquí on físicament heu treballat molt de vosaltres, els que comencem una altra vegada, sapigueu que ens ho creiem, esperem estar a l'alçada, 18 anys de major d'edat, però ara, en tot cas, seguirem creixent, perquè, repeteixo, si creix la mediació,
el que segur que creix és un país millor. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-me en aquesta nova sessió metodològica al voltant de la mediació i de la resolució alternativa de conflictes. Gràcies al Centre de Mediació de Catalunya i al Centre d'Estudis Jurídics per organitzar-ne doncs, una nova edició. Ansi, el nord per jubilats, massa jove. Gràcies per la feina feta a tu i a tot el teu equip. La d'avui és una sessió, com deia el director, especial perquè fem una majoria d'edat d'un servei al servei del país. Unes jornades que tenen, per tant, un doble valor. D'una banda, perquè són un espai de formació continuada per totes aquelles persones que us hi dediqueu, i de l'altra, perquè, òbviament, s'enriqueixen doncs, des de l'experiència, des de l'intercanvi de coneixements entre els professionals d'una disciplina que és eminentment beneficiosa per la ciutadania i eminentment beneficiosa per la resolució de conflictes. 18 anys, doncs, de reflexió, 18 anys de debat, 141 sessions sobre mediació en gairebé qualsevol dels àmbits del dret privat. Són una molt bona carta de presentació. És una feina feta i és un compromís de molts anys. És una fita i ens hem de felicitar i nosaltres volem continuar amb tota la feina que s'ha fet per continuar apostant per aquesta mediació, per la resolució alternativa de conflictes. Moltes gràcies i felicitats als que us hi dediqueu i als que participeu en aquestes jornades, perquè l'important és això, sou les persones que us hi dediqueu i l'experiència que aboqueu en aquest espai d'intercanvi de coneixements pràctics, però també metodològics i també de concepte. Tenim un banc d'experiències gràcies a vosaltres, un banc de bones pràctiques, de molt valor i que han contribuït a nodrir els mediadors i les mediadores d'eines i de coneixements. Al final, per què? Doncs per servir el millor possible a la ciutadania, que és el nostre objectiu. Però més enllà de la feinada que feu, com a mediadors i mediadores, aquestes sessions, ens cal seguir treballant perquè la gent conegui més i conegui millor la mediació, que conegui els diferents mecanismes de resolució alternativa de conflictes, que hi confiï i que els vegi com una eina i una opció real, efectiva, útil, pràctica, ràpida i, per tant, que aconsegueix una satisfacció extraprocessal, però que implica les parts. Es tracta de gestionar els conflictes amb visió positiva, amb visió constructiva. Sens dubte, si gestionem els conflictes, que hi són inherents a tota societat que evoluciona, si els gestionem amb positivitat i amb voluntat d'arribar a solucions, això, a nivell col·lectiu, ens aporta beneficis socials, beneficis jurídics, beneficis econòmics i beneficis de convivència, que és el que més ens interessa. A través de la mediació, doncs, i de la resolució alternativa de conflictes, evitem, també, de retruc, que molts conflictes entrin a la jurisdicció estàndard, a la que coneixem, els jutjats, no? I això, per tant, ajuda a descongestionar amb un sistema que està molt, precisament molt congestionat, amb un complex entramat, no només de costos i de temps, sinó també de vocabulari, també de distància, a vegades massa eloqüent i evident per a la ciutadania. I perquè, a més, té un cost, no?, que aquí tenim unes dades que diu que respecte un litigi en l'àmbit dins de la Unió Europea, es redueix a través de la mediació el cost del procés en un 75%, el cost, i la durada en un 85%. Per tant, tot esforç és poc per donar a conèixer a la ciutadania aquests beneficis. Des del departament que tinc l'honor d'encapçalar des del mes de maig, amb tot l'equip, hem posat doncs, la mediació i al final la resolució alternativa de conflictes, tots els mecanismes, en el centre de les nostres polítiques. Vam voler donar una senyal molt clara, canviant el nom de la direcció, perquè a més de drets i entitats jurídiques, es digués també de mediació. Però amb això, evidentment, no n'hi ha prou. És una declaració de principis, però no n'hi ha prou. És cert que estem treballant en un projecte de llei de prevenció, de gestió i de resolució de conflictes que ha de ser una oportunitat. Una oportunitat per posar ordre, per endreçar els múltiples àmbits on hi ha incidència de la mediació.
hi ha dispersió, perquè hem fet molta i bona feina amb 18 anys, però de l'autocrítica neix la voluntat de millora i la possibilitat de millora. Per tant, tenim molta mediació, però molt dispersa. I l'actual dispersió és cert que desorienta els que s'hi podrien acollir. I això va en detriment del bon servei. Quan la ciutadania ha de fer masses voltes per saber allò que, o les eines que té al seu abast, no l'ajuda. Al contrari, perjudica. I això té tendència a derivar la ciutadania a l'àmbit convencional, que és buscar un advocat i anar a pleitejar. Dins del govern, o sigui, nosaltres, el govern mateix, som un clar exemple de la dispersió. No? Hi ha molts àmbits en els quals es fa mediació. Molts àmbits, per tant, i moltes oportunitats perquè la ciutadania es despisti. Hem de posar ordre. I volem fer, a través d'aquesta voluntat de crear amb la mediació, una comissió interdepartamental amb diversos serveis que operen de cara a la ciutadania. Aquí tenim un repte, director, no se t'escapa, però ho farem, ho intentarem almenys, de posar una mica d'ordre. A més, les declaracions d'intencions o els canvis de nom o les voluntats no són res si no s'acompanyen de pressupostos, de diners. Estem aquí i els diners són importants també amb la mediació. Per tant, incrementarem més de la meitat, o sigui, un 52,6% la partida destinada a mediació i també un increment d'un 20% en les tarifes que pagarem des del Centre de Mediació de Catalunya a les derivacions judicials i a les sessions informatives prèvies de família. Es tracta, doncs, de posar eines a favor de la resolució alternativa de conflictes perquè, com dèiem abans, el conflicte és inherent a totes les societats que són actives, que són vives, que vols, que busquen el procés, el progrés, no, el procés no, hem atret el subconscient, el progrés. Per tant, és inherent a les relacions humanes, no? I cal encarar el procés amb sentit constructiu perquè així costa menys de refer complicitats. Sempre diem que el fet de la mediació implica a les parts en la resolució. Quan les parts s'impliquen en la resolució i aquesta resolució no ve d'un tercer, d'un jutge o d'una persona que diu això ha de ser així perquè ho diu la llei o perquè em sembla a mi que és el millor criteri, quan es fa a través de les parts, deia, les possibilitats de refer relacions i de refer el teixit és més important. Per tant, les complicitats que es poden generar per trobar una solució en un conflicte familiar, laboral, empresarial, comercial, són molt més importants si es fan a través de la mediació i aquesta vigorositat del teixit té més possibilitats de seguir viu que no pas si es fa a través d'una resolució d'un tercer i si a més m'apures amb una imposició de costes, el que et fa és sentir doncs, com perdedor. La cultura catalana no és una cultura de confrontació, no és una cultura de decisions unilaterals i sobiranes, sinó que es tracta d'una cultura de pacte i de treva. Ho portem de fa molts anys. La mediació el que fa és apuntalar aquestes institucions històriques que ens han regit com a societat. Des de la Conselleria de Justícia les volem seguir manifestant el nostre suport i mantenir-les vives. I, per tant, tot el que és endreça i tot el que és el sentiment d'utilitat a favor de la ciutadania és el que ens mou i el repte que tenim per ser una Catalunya mediadora, que és l'esperit que ens hem inculcat des de la ciutadania, que segur que gràcies a vosaltres i a la vostra implicació i a la vostra determinació ens en sortirem entre tots. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Segur que l'Eudald del Carbonell avui us ho explicarà molt millor que jo. Per tant, disfruteu d'aquestes ponències. Gràcies a tots.